Quina és la Barcelona que vol a millor Barcelona? Doncs sobretot volem una Barcelona on els ciutadans sentin l'Ajuntament com una cosa pròpia i que per tant es trobin a gust fent servir, per exemple, les seves instal·lacions esportives i formant part d'aquesta gran comunitat que és Barcelona. Per què la gent ha de votar millor Barcelona? Millor Barcelona representa un compromís amb la independència, amb la regeneració democràtica i amb la qualitat de vida dels nostres ciutadans. Per això volem ser com un ciutadà més. Quina és la principal proposta que feu per la ciutat de Barcelona? Nosaltres començarem les nostres propostes recuperant la confiança del ciutadà i això vol dir fent de la transparència i de la participació ciutadana les nostres eines principals de treball. I per què heu fet un partit de rugbi? Jo crec en l'esport com una eina de valors, d'educació i de ciutadania. I precisament una ciutat necessita sempre treballar aquests tres àmbits. Per això volem fer un exemple directe de com creiem que s'entén la ciutat, que és participant entre tots.